Hola, bon dia. Us venim a presentar Sindicalistes Solidaris. Nosaltres som una entitat, som una ONG que estem vinculats a la UGT de Catalunya i que com a tal treballem arreu del món amb els nostres iguals. Treballem amb sindicats, amb treballadors, treballadores d'arreu del món defensant els drets laborals com a drets humans que són. Fem la nostra tasca basant-nos bàsicament en l'ODS 8, que parla sobre el treball digne, i el que nosaltres fomentem és la participació i l'estructuració dels sindicats arreu del món per assolir un treball digne que ens porti a tindre les millores de benestar psicològic, social, sanitari, que tota persona es mereix i que té inherent a la humanitat. $168 milions de nens i nenes es veuen obligats a treballar. 24,9 milions de persones són víctimes del treball forçós. 2.000 milions de treballadors i treballadores tenen feina en el sector informal. 6.400 persones moren diàriament a causa d'accidents laborals. Aconseguir un nivell de vida adient és un dret humà i la base de les societats democràtiques, però el creixement econòmic desigual i la taxa insuficient de creació d'ocupació ofereixen als treballadors i treballadores feina de poca qualitat i explotació, negant-los el dret a compartir el progrés. La creació d'ocupacions productives i innovadores de qualitat, garantint els drets laborals, estenent la protecció social i respectant el medi, és una obligació de totes les economies. El treball és un dret i no pot ser un privilegi. El creixement econòmic sostenible, sòlid i inclusiu genera més recursos per crear més llocs de treball digne i enforteix el futur de la humanitat. Per seguir el ritme de creixement de la població, cal crear d'aquí a 2030 600 milions de llocs de treball, 40 milions cada any. Què puc fer? Revisar els hàbits de consum, uneix-te a un sindicat, practica un turisme responsable, lluita contra la bretxa salarial. Les principals fites sindicals són protegir els drets laborals i promoure un entorn de treball segur i sense riscos arreu del món i assolir el 2030 l'ocupació plena i productiva, el treball digne per a tothom i l'igualtat de remuneració per treball d'igual valor. Doncs ara que ja coneixem l'ODS 8, el que podem fer és parlar dels dos grans països en els quals Sindicalistes Solidaris està present, que són el Marroc i El Salvador. Al Marroc treballem bàsicament amb sindicats germans, fraternals, que el que fan és una lluita, una formació, un treball perquè les dones s'empoderin i participin del món laboral, participin de la defensa dels seus drets i puguin partir amb igualtat de condicions envers els seus companys treballadors. I per una altra banda també treballem amb joves una mica amb la mateixa línia. El Marroc és un país complicat pels joves i el que intentem és acompanyar a que els joves s'organitzin i defensin els seus drets. I a El Salvador el que estem fent és treballant bàsicament també amb dones, empoderant-les a través d'una economia social i productiva i tenim unes cooperatives, fomentem la implementació de l'economia social amb unes cooperatives de forn, de pastisseria, en la qual les dones, principalment mares solteres, es poden organitzar i tenen un mitjà per la subsistència seva i de les seves famílies. Si voleu saber més d'aquests projectes i tota la feina que fem des de Sindicalistes Solidaris, podeu consultar la nostra pàgina web, que és www.sindicalistesolidaris.org, i allà trobaríeu tots els projectes en els quals treballem, així com els diferents materials de sensibilització, vídeos, exposicions, llibres que teniu a la vostra disposició i totes les adreces dels locals on ens podeu trobar i si voleu participar i col·laborar amb nosaltres.